Molt benvinguts, molt benvingudes a aquesta cloenda de del segon Maig Aranès que celebrem aquí a la Universitat de Barcelona i que esperem que sigui una activitat que puguem anar fent els propers anys. Avui us volem regalar primer una rondallista, una contacontes, que ens explicarà un conte, que és la Lisa Salomon, no sé com s'ha de pronunciar, Salomon, i després un concert de la Lúcia Mas, que a més vindrà acompanyat d'una sorpresa que veureu i que serà segur molt agradable. Esperem que us ho passareu molt bé i esperem també veure-us el maig que ve en les futures conferències i activitats que intentarem dur a terme en aquest Maig Aranès que volem que es vagi reafirmant aquí a la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies i que us ho passeu molt bé. Buenas tardes. ¿Se me entiende? A veure, atau millor, t'ajudo. Bona tarda, a veure, jo soc una gujata que vos contarà una llegenda, no soc una profetissa ni a res d'això, soc una miella aranesa que estime molt era Val d'Aran, estime molt era llengua aranesa i que m'agrada contar històries, per tant, soc que vau aquesta tarda. Era passat que érem per primer cop en aquests jardins, sí que hi ha una experiència molt polida, enguany ho hem repetit. Enguany pensé, quina història vau a contar? Et demané a una amiga mia de la Val d'Aran i me digué de seguida, era Maladeta, era llegenda, era llegenda de la Maladeta, de mossèn Josep Condó. Pensé, vau a contar aquesta història. Mossèn Condó és un escrivà aranès pla important. Podem dir que coetani de mossèn Cinto, del moviment de la Renaixença, ha moltes obres escrites en aranès i una polida història sus era l'origen o el nom de la muntanya maleïda, malaisida. En tot premanim era llegenda, vedeig que era llegenda i escrita en... Què? Vedeig que era llegenda i escrita en forma de poema. I pensé, jo no puc recitar un poema, me la vau a llegir i la contaré. Decidí això. En tot que me la premania jo digui, no pot estar. Si hi ha paraules molt polides i un text molt polit, he de llegir aquesta història a tots els que me vien a escoltar. Vau assajar de llegir la història de la llegenda de la millor manera que puga. Abans de llegir vos vull contar un resum de la llegenda per ser no captats per la paraula o el sentit de la història. El nom de la llegenda era Maladeta, això ven de Mau, ell va causa malaisida, dolenta. Hi ha dos protagonistes, hi ha una que s'ha dit Blancaflú, que viuia en pla de Beret, i el dolent de la història, que és Cordeer. Cordeer significa cor d'er, i ferro. Per tant, amb el seu nom ja podem veure quin tipus de persona hi hagués home. A la vegada hi era història en la qual hagués home queda prendat de la gujata, la bo com a sigue, era no la bo, era son que bo vieu en pla de Beret, era una gujata que admira la natura, li ofrís riqueses i un castet molt bé, molt gran i molt ric, era no bo arrenc, a la vegada.
comencen a aparèixer d'auti personatges, que són els personatges que fin final saben a Blancaflor des mas de Corder. A la vez diu que com havia maledicció sus aquelles muntanyes d'ací ven el nom de Maladeta. I a la vez vau assajar de liege ben que poguessis comprendre de mes paraules originals de mossèn Josep Condó. D'acord? Vinga, que no vegi guaire aquí, me cau llum. Ell era Maladeta, era més nauta serra de totes les més nautes que hi ha en la nostra terra. Porta era corona dels ducs de Pirineu. Era el rei de tots els soldats d'espada i lança que viren a l'Espanya des armes de la França. Tan nauta i sa corona que arriben qui et seu. Tota la cordillera des d'un cap a l'aute, que guarde domine quan et son cap a naute, com rei que ve e domine a tots els seus vassalls. Et casco era curassa de geus e nyeus eternes, de net els seus dominis servissen de lanternes, de dia li servissen de resplendents miralls. Aquest gigant indomit, aquera cordillera, porta senyals mercadi en la sua cabellera. D'espaci de 100 segles que desús li han deixat. L'oquell barba e peus blanqui, en la sua viellesa, siguec verdú florida en la sua jovenesa. Lo cara e nyeus eternes, siguec un immens prat. Un prat que damb cants d'uci es audets alegrauen, on es agles blanques esparrats i volauen. En tot guardar riberes que junts d'en món se ven. Un prat on les herbes més duces hi creixien. E a centes ramades de huelles hi peixien. Quan era terra baixa, et menjar, et soleil les pren. Era un gigant, era amo de totes aquestes esplanades. Tot çò que hi visquia com a de sues ramades, que da meva barra manaue a sos pastors. Era digne d'aquesta muntanya des més nautes que li hagi d'haver trono també totes les autes. Era més gran que dus Hercules, més fort que dus Samsús. Corder, el gran rei, era d'aquesta gran muntanya com a reina des de França com a també des d'Espanya. Comet amo des pletes de tot el Pirineu. Tot i els pastors, sa força tremolant respectauen. Cada any, tribut de huelles e craves li pagauen, encara que l'haurien volut enviat at seu. En un gran mall de marme, damb dies e damb paciència, damb cops de pics e força, vencent sa resistència, d'un enginyer damb traces, un castet sidauric. Ací mos conde com a et bastic et castet, et son gran refugi. De marme eren es llestres, de marme eren es portes, com as parets massisses ben lises e ben fortes. Etat rei des muntanyes resultèc un digne abric. Damb l'airoades ege com auderàs de presa, taet nin d'alegries, et nin de sa riquesa, a on li neixeria era felicitat. Mes enta tot i esauti, presors, leges, escures, a on hi trobarien et càlids d'amargures, es que trincar gosessen sus gusti e voluntat. Vau canviar de llibre perquè no vegi guaire.
en una rica carrossa que d'ets grossi isars tirauen e adumdadi trauessaven es crestes de Pirineu, se n'anec des sos dominis. Corder a seguir a terra, tot crubant en cada serra et pan des pastors. Tot seguint aqueres pletes, et leig sello en cada ua, dera tirania sua i metie en man. En anassen des cabanes, son que l'hermes i deixaue, e bet cop si barrejaue, de cau que pastor era sang. En arribar era carrossa en Beret, ja la trobé cabrigada damb manto dera net. E tot doçament seguie aquera terra planera, seguint era llumenera des cabanes de Beret. E tot que és ja passar rodes per a Puja e per a Musa, entenec ua veu duça, com un glob de meu. Blancaflor era que cantaue, de hora dera cabana. Més que de persona humana, semblaue ua cançó d'eth seu. Que alegra que hi era vida en aquesta muntanya. Que clarent et dia, que duça era net. Son que un no se'n troba en França ni en Espanya, en es plats de Beret. Son que un se'n troba que sigui cunyera de dus rius que d'aigüen en dues nacions. Garuna de França, d'Espanya Noguera, porten pan e porten flors. Així me crutzeren aguesti fresqui aires de matrent da vida en es vinos tius, tot alimentame donades de flaires, de flors e blanyius. Aguesti doci aires manet tan polida que els pastors me diden que so et son solei, que era sua anima mia de flors tan guarnida, d'et seu hauré at rei. D'aguesta muntanya so adorada es mies mas punen cas, uelles pastors, e quan es mes pares m'en ua abraçada, et pla e tot gelós. De tota ma vida te vull per cunyera, flairosa muntanya, bet pla de Beret, quan a tocant-te en es maura darrere, te vull per men llet. Corder entenec aguesta cançó e aguesta veu duça li ec arribar. Araujata. Era fiera se n'anec e sues entranyes no s'adociren cap bric da mera veu. De Blancaflor era guapesa veiguec a clar dera lua e volguec ésser-la sua. Dera net anere a bric. Prau a Blancaflor, espantada, ha perdut el món de vista. Era sua cara trista i retrato dera mort. Com era Clara Paloma, Corder se l'emporta en braça content dera rica casa que li ha ofregut era sort. En arribar en a carrossa, la cutxe com a un mainatge e als isars torne a de viatge, que volen serres enlà. Tots sautant barrancs de crestes se'n baixen a la ribera de Ruda e de Purera se'n puja de cap at pla. T'amagar era rica joia que de Beret s'emportaue, des cabanes s'apartaue d'escàs, uelles e uellers. Es isars tostem galopen per camins esgarriadi e per anet amagadi arriben en colomers. Tot pujant, ara manquerra, deixa er estany dera losa e galop era carrossa en qui ara estan major. Sense ecas de sa grandesa, lo deixa també a querra, en qui a cap dera serra trute sense dide pru. Quan a cap d'et port arriben, es isars ja són cansadi, e de cop queden paradi, e de cop són cansadi e de Corder damb dus fiolets les arture. En aquera nauta serra et soleil les demoraue,
e a Blancaflor retornaue damb es sòs dosi punets. Corder, des isars, mull es femelles, ons de lei blusa. Lei tan blanca ne tan dusa no se'n mull en Pirineu. Presentant l'Aragujata li dits: «Veu, prenda estimada, ta vida miella mortada tornarà a lugar leu. Jo sò rei de la muntanya des tucs e des esplanades, des pletes e des ramades, carrers ha condat jamès. Per a tua man d'esposa, tota era riquesa mia, et men cor em meteria tot et de just d'estos pès». «Ete en la», li cride Blancaflor, «ete en la, fiera malvada, més me vau est enterrada que en estos braci dormir. Et ton nom que malaïssen totes aguestes muntanyes, asils des mies entranyes no les vull oferir. Er esparver, era paloma, tara carrossa torneren, es dets isars se n'aneren serres enlà tot volant. Et flairós e harmoniós aire que des dus costats pujaue, era història les condaue, as dera Ribagorça e as de Aran. Blancaflor, trista e plorosa, no en tenie ne veiguie. Et cor, et cap, les auie en a plana de Beret. Tadaquiu tot soen enviaue tristis suspits e uellades, e damb lermes de sang banyades, més escures que era net. Sense cas d'aguestes lermes, ne de suspits que li enviaue, Corder, quan la consolaue, van endeuant es isars. Més enlà deth port de Viella, entren en ua grana muntanya, que domine tota Espanya, tota França, es dus mars. Baixen dera carrossa, entren Corder e Blancaflor, gigant castet. Es uells dera Gujata lo troberen gran, ric, polit, e d'ua pesa et. Blancaflor en es parets s'emmirallaue, adornades damb rams de plata e d'or. En vei que s'atristó s'hi reflectaue, gessie per sos uells sang deth son cor. Alavetz a Corder dits en veu baixa: «Ei m'ha sabet ta ester en men presó. Deixa-me anar, ta ester a mia caixa, aguest castet ei massa ric, ei massa bon. No prenda mia, no ei ua caixa tua, que ton seu dera terra et castet ei. Per anet seràs tu era sua lua, e pet dia seràs et son solei». Quan arriben al cap d'aquest palaci, li he a vei terres immenses, ençà enlà. M'he perdut. «Té, guarda!» dits en tot estirar es braci. «Se hi ha un reinat més gran que ton serà. Ves er exèrcit gran d'estucs aqueri que en ua reverència ad gran rei son? Donc, jo, as tos pès, tostem seré un deri. Tostem seré et men cor, tostem serà et men cor un esclau ton. Guarda guaires ramades per ací peixen, cada ua ta nosati un sarpat d'or, e cada flor e cada herba que ací neixen són goteres de sang tan nostre cor. So Júpiter, que tota aguesta terra de mar a mar arteny mon braç armat, ei mon Olimpo et cap d'aguesta serra. Tot lo daute que ves, ei en men reinat. Se vull volar per aire, ja he dets agles. Se vull volar per terra, dets isars. Oh, Blancaflor, ja ves quini miracles sense besuny de Diu nes males arts. Si as agles deixi anar desatelades, ta just se'n tornen boni caçadors. En tornar de puralla bien cargades, de leves, de perdits e de muturs.
Si amarrica carrossa a les atali, que hi de marfil durat e ben lauger, quan entanà de pressa el lueny micali, en 2 dies seguisqui et munante. Donques tu frisqui aguesta gran corona, Blancaflor, que des de tota Europa hi era millor. Damunt sí, seràs reina en poca estona, d'aguest reinat e d'un gran rei com jo. De veret era rosa, era didie, jamès damunt cardet s'ajuntarà. Era puduc de rampudum serie, de tutti es que l'haurien de flairar. No sabis que era nyera se barrege tae et son nin damunt cruel leun. Et pensament hagués, tos temps se pelege, de tutti es homes, da mera opinió. Ta no dormir en estos criminaus braci, primer en es dera mort me dormiré. Ta no da fruits de diable en ton palaci, en clot a criar vermes anaré. No moriràs, enna desagradida, cride Corder de ràbia tot furiós. Haré ben lunga ta florida vida, mes ne trairé de tur totes es flors. Que no vos este tu era mia reina? De ma passió esclaua seràs, donc. No vos et llet de flors que ta mania? De cardets e d'espies, donc l'auràs. Hi ha un diu ta tuti dius, era conteste, que més poder que tuti es criminaus. Era mi ajuda, et no deixarà d'este. Se as flors vestís e peix as animaus. No, Blancaflor, cridet gigant amb ràbia, si hi ha un diu que s'encuede d'et son seu, no baixarà d'aurir la tua gàbia, perquè Corder, ell el rei de Pirineu. En una gàbia de peira, del palaci del gigant, Corder embarrec a la paloma. Des plumes de la puresa la desitge despullar. Evo essen bones estes de la sua trendacar. Mes les ungles n'era força d'aquest esparver gigant encara no són progranes tat son apetit hartar. En vei que per temps i forces de tan pet son turbular, també perd era paciència, era ràbia en augment va. Una pluja d'amenaces li tira dessus del cap, que en una gran peirejada s'ha tornat de man en man. L'omplís d'insults, de desprecis, la ea de juar amb aigua i pan. E bet cop li selles cares damb es sos dits criminaus. Prou va Blancaflor, navegue de treballs en una mar. L'eu arribarà en naufragi, se diu nul·lida era man. I ara arriba era man de Diu, de la seva ajuda. Un esperit joent page, que auie et cruel gigant, era el revés de la midalla d'et son amo criminal. Dera vera primavera e florida, es 16 anys de virtuts e de guapesa enriquien aquest gojat. Et son cor tos temps sentie es penes des d'et costat. Es sos güells, es güells desauti, es cercaue medecines d'et pròxim ta tuti es maus. Et blanc de Blancaflor adossie aquest càlids tan amarg, e damuts d'ossi que hi uedaue de console d'amistat damb cassoles de lei blusa, e boni cantets de pan, e aquera presumpta nera, poc a poc l'ha enllumenat aquest page que semblaue er ange de la pietat. Mes et rei de la muntanya d'acrò leu se'n enquedec, se'n decunde, e ara afligida gojata aquera llum li auie amortat. Et a ua prauva cabana que se ve serres en la per un an, un mes e un dia, el bon page ha desterrat. En els lims de la tristesa, prou va Blancaflor ha quedat. Era llum de l'esperança se li acaba d'amortar.
aquest liri de muntanya se comença a secar. Els treballs era tristesa, l'eu en seu lo plantaran. Serà siu amant d'esposa acordé no la bodà. Mes era prou bagujata, d'era mort s'ha enamorat. La troba més brava i més guapa que et son pretendent gigant. I tot soent la cride, damb un plor que semble un cant, damb un cant que un trist plor semble, que enviet a Jehovà. Blancaflor cante tota trista. Per loin que sigues, d'usa mort, vene, desplega es ales e vene l'eu. En estos braci, vene m'aprene, seran et mens seu. Ací era vida, ei ben amarga, era agonia sense morir. Era guapesa mei dura carga, que me a sofrir. Tostem, so eruga da mera vida, mes parpallola me haràs. Oh mort, dame ales tan en seguida del seu tat port. Jo so floreta per vos plantada, rei de la glòria en Pirineu, se ací de veime tan cauxigada, plantats men seu. Demane desesperadament morir. Mes, ua vera des serades, en aura en qu'eth solei se'n va tallet, at darrere de les muntanyes vascongades, cerque un prau bé, en aqueres esplanades, un orat t'aviràsse dera net. Es güells en seu de guant plegadi es braci. Aquest humil prau vet va caminant. Cap at castet lo porten esos passi. En arribar de guant d'eth vet palaci, ha demanat allotge ath fier gigant. Mes era caritat, ere morta. Corder no l'auie en son cor. Era met son cussarràs barre era porta, at prauve e li cride damb mua veu forta. Qui no treballe, ací de ames se morís. E damb es mans en aire l'amenace de mort. Damb era lengua li isque escàs e peth tur ua colla s'arremasse qu'amossegades peth darrer la case e a l'airets peth de guant li privet pas. Mes Blancaflor, qu'acrò per a reixa de sanera presum, de pan damb trossi, escàs a callaue. Tiraue pan per a llestra de la sua presum, e atau e ja carà escàs. Les entretiege e a praue li ensenyaue era pleta a on et page ere desterrat. Et praue cur per aqueres esplanades, de guant d'escàs que torni a iscar corder. Tuis tienes autes cabanes, però barrades les trobe, damb es caixes ben templades, d'escàs e damb grossi rastols d'er. Més enlà, trobe ua cabana daurida que il·lumene era rialla d'un gojat. Entratz, li dits, damb veu amorosida. Era cabana no ei guaire polida, mes hi ha pan, hi ha lei i hi ha bona voluntat. Li lau espès, d'escàs esmossegades, li guarís e lo he a seiat can de tuec. Li da supes de pan, damb lei mestrades, d'ormatge fresc li da bones tallades e li amannís un llet dus, limpio e sec. Dera lengua de prauve humil que hi guia de consells santi e històries un ruixat, que tapatge com a llum d'eth seu l'udie, e laguens d'eth son cor se convertie en huec dera divina caritat. Et prauve li dits, so eth bon pastor des uelles estimades, que et pare celestiau m'encomanec, a res ne sap et cunde des ramades que peth mund endeuant e es barricades. Et a peixeles des deth seu m'envie. A calar en tot i es cors aquest tuec vengui, que creme en cor de Diu, d'amor ruent. Els que s'alugaran per ells jo les prengui. En les virtuts des auti
En les virtuts des auti jo no hi tengui, dera bondat les manquet fonament. Penseu l'espècie de mera doctrina, les aveuri de mera mia sang, alugui en son cervet ma llum divina, e digui a cada un, ara camina, per camins que t'ensenyi de man en man. Et finau de la història arriba que aqueres paraules que baixeren d'aquera boca, igual que on de meu, aquera net es hores s'esquarceren, et page com a 2 minuts passeren en a cabana que li semblaue un seu. Quan venguet dia a reemplaçar les estrelles, cauien per a net admunt vellat, dits et prauve at pastor. Triga tes huelles e seguís-me, veiràs els fruits que cuelles de la tua polida caritat. Damb 2 fiolets et pages s'entrigueren les sues huelles craves e crestús. At darrer son, totes s'arringlereren, e at darrer deth bon prauve se'n baixeren pescumes e serrats muntanya en just. S'entenen trus at cap de la gran serra, que desvellen a tot el Pirineu, e que en atremolat tota la terra víctima de la més cruela guerra que s'hagi declarat de just det seu. De sus det cap, subet de la muntanya, det seu, qu'en centelles e ruixats. Semble un cas espantós, menaça estranya tas que des de França i des d'Espanya at bon dieu s'encomanen ajullats. At primer tronc, en un cop, s'esterege et gran fort palaci de gigant. E at cap de la muntanya que rullege en miei de tuec damb aquest seu la peirege, en peira s'ha tornat tot habitant. Quan d'aquera muntanya desterrada tota classe de vida ne siguec, era etern la deixèc amortallada, tatostem, da mua immensa nyeguada, desmalaïdi, et cello limetec. A Blancaflor veigueren que baixaue en aquest mar de huec cercant et port. D'aquest gran cementeri s'escapaue. Era pou a sos pès ales les daue, ta no deixar s'artenye de la mort. En pomero arribèc tota embantida e hi artenyec at prauve e at pastor. Tremole e espantada, esblancocida, s'escape de la mort, cerca la vida. I at prauve l'ac demane damb un plor. No hajats pou, dits et prauve. Ja ets tot i dus sauvadi deth diluvi de tuec e des nieus tan gran. Ta que esquen fruits es vostri cors honradi, en nom det seu vos deixi maridadi. Omplits-ne era polida val d'Aran. Et prauve, misteriós, eren oste senye, que tot d'un cop tat seu se n'ha volat. Atau que m'acondec en men paisenye. Et cap de la muntanya encara ensenye, et cello ta sellar, lo que he condat. Atau s'acabe era història de Corder et gigant e de Blancaflor, era gojata polida trenda de beret. De morir que m'hagués que ets comprenut, cau carrenc. De morir. Gràcies.